Sistemàticament, els membres de la Societat d'Investigacions Espeleològiques de Tarragona efectuen exploracions on es troben noves galeries i sales que es comuniquen entre si. Generalment, la cavitat no presenta gaires formacions, tret d'alguns indrets aïllats, a causa en part perquè es tracta d'una cavitat activa i el nivell de l'aigua pot oscil·lar lleument segons les pluges que hi hagi. Coberta majoritàriament per blocs despresos del sostre, la sala ens dona accés a diferents sectors de la cova. En aquests moments hem accedit al principi de la sala Maginet. Aquí, com es veu clarament, estem en una sala formada per un ensorrament bastant heavy. Si us hi fixeu, la superfície per la que caminem no és més que el positiu del sostre. Realment és un ensorrament en què un bloc sencer s'ha desprès i ha creat un terra. Avancem per la dreta d'aquest bloc, ja que a l'esquerra hi ha un petit precipici. El terreny és relliscós i es fa imprescindible mirar el sostre. Aquí s'aprecia clarament els efectes que en aquesta cova ha tingut l'urbanització de tota la part superior. Aquest sostre, que sembla de pedra sòlida, realment, ara us en donareu compte, que no està més que format per un munt de fang. Això és una cova morta, que un dia o altre acabarà caient completament a terra. El que passa és que hem de tenir en compte que la unitat de temps geològic és el 1.000.000 d'anys, o sigui que encara pot estar bastants anys anant-se desfent a poc. La concentració de matèria orgànica a la cova és pràcticament absent i només hi podem trobar fongs nascuts pel mateix descuit de l'home. Això són fongs, i això és una mostra de la fragilitat del mitjà subterrani. El mitjà subterrani, qualsevol tipus d'agressió, per minsa o per insignificant que sigui, té unes conseqüències espectaculars. Això són uns fongs que possiblement s'hagin format per la caiguda d'una miqueta de menjar, d'un bocata que portem o d'alguna cosa d'aquest tipus. O simplement d'algun element que hàgim aportat nosaltres de fora. De sobte, la cova pren un fort pendent de fang que ens porta a un forat perfectament esculpit de roca. És com una cova plena d'aigua transparent com un vidre, que pren unes bellíssimes tonalitats verdoses quan rep la llum dels nostres carburs. És l'entrada de la sala Ribemar. És la sala més gran de la cova, completament inundada i que exigeix l'ús d'un equip de busseig i que té una superfície aproximada de 5.000 metres quadrats. Ahora estamos al final del recorrido que se hace con la visita guiada, pero no se acaba la cavidad aquí. En realidad, a partir de este punto empieza la parte complicada, que es la sala Ribemar, con sus galerías que hay laterales y todo el recorrido que se hace a través de ella. A 65 metros sumergiéndote por esta sala y a unos 30 metros de profundidad, conseguimos acceder a un pozo vertical, consiguiendo salir fuera una galería más grande que esta. La sala Ribemar, que tiene una superficie de los 5.000 metros cuadrados, está completamente inundada y como podéis ver en el agua, la visibilidad de los espeleobuceadores es prácticamente nula. Es decir, que una vez dentro, las faenas para poder salir, si no fuera por estas cuerdas guías, sería imposible salir. El llac, tot i que costa saber la seva extensió original i ha estat molt transformat pel creixement del port contemporani, seria una realitat molt important en la ciutat ibera i en la ciutat romana. No només perquè seria l'aprofitament de l'aigua, l'obtenció d'aigua potable, sinó també pel que fa al desenvolupament de cultes relacionats amb l'aigua. Com hem pogut apreciar tot al llarg del recorregut per aquesta cova urbana, és una cavitat bastant lletja en quant a formacions. Hi ha molt poques estalactites, estalagmites, colades, que és el que habitualment li dona atractiu a una cavitat. Tot i això, aquí nosaltres trobem una formació bastant curiosa i molt espectacular. És una geoda natural que s'ha format dintre d'una cavitat que ha creat dintre del carbonat càlcic. El carbonat càlcic ha cristal·litzat i en lloc de fer estalactites o estalagmites el que ha fet ha sigut una sèrie d'arborescències cristal·lines que li donen un aspecte bastant increïble. Damunt de l'immens bloc que caracteritza la sala hi ha un forat que dona una nova galeria que ens serveix d'alternativa per tornar. Es tracta de la galeria del fang. Arriba el moment de jugar. És tu, va molt bé pel cutis. Com l'ola una miqueta de fang, ens podem arribar a fer una barba estil egipci, un lifting
No? Em fa. Queda bastant... Ui! Sembla una persona encara, espera. Que es pot veure el L'acció de l'aigua circulant a gran pressió actua com una broca contra la roca i genera quantitats ingents d'un fang finíssim. Mentre caminem cap a la sortida, prenem consciència d'on ens trobem. Estem en un mitjà frèstec i acollidor alhora, però tot i així, tot la brutícia aparent que tenim aquí, estem en un mitjà molt més pur i molt més net que no pas el que tenim a l'exterior, en la pol·lució dels cotxes, en la pol·lució del mitjà urbà. Estem sota uns carrers que molts hem jugat quan érem petits a sobre, i el que sí que, parafrasejant la frase d'algú, podríem dir allò de que la il·lusió d'uns pocs, que som nosaltres, sigui patrimoni de tots, la ciutadania de Tarragona, a fi de que puguem passar a l'altra banda i explorar totes les galeries que encara ens esperen. Estem coberts de fang i de tornada s'imposa una parada al principi del llac per tornar a poder veure els colors dels nostres neoprens. Durant unes hores hem trepitjat un territori verge creat fa uns 65 milions d'anys. I només aquesta porta metàl·lica d'un pàrquing ens ha amagat el llac subterrani més gran de Catalunya. One's a key